És que esperem el nostre company Nil. Si algú vol fer alguna aportació, serà molt benvinguda. Amb vostè mateix. Tenia raó la Vicenta, eh? Tot el que ha dit coincideix amb les conclusions, per tant no hi ha contradiccions. El primer que valia la pena. Bé, sóc Xavier Tolosana, jo. He fet una lectura transversal, igual que tu, i m'han cridat a l'atenció tres apartats concrets. El primer d'ell ha estat el que la universitat seria exactament científico-tècnica. Val? Aquí jo trobaria a faltar sí, el punt 2, paràgraf 1, 2, 3. No, diu del sistema universitari científico-tècnic català. No, sistema universitari científico-tècnic. No, però no que la universitat sigui científico-tècnica, que hi ha el sistema aquest de centres de recerca, centres tecnològics i la universitat. Ah, i la universitat. Bé, sí. Bueno, el que passa és que d'uns anys cap aquí també, començant per aquest punt, no? el que s'està plantejant des de la universitat és buscar una manera de que els alumnes, quan finalitzen la seva carrera, puguin trobar feina. I el que ens trobem és que estem generant una granja en la qual portem els vedells quan ja són grans, o sigui, quan acaba la carrera, a unes condicions laborals doncs, fatídiques i molt lamentables. Per què ho plantejo així? Perquè l'endemà de la independència, quan la tinguem, tampoc es garantia que el Puigdemont torni a manar. Per això estem aquí intentant promocionar que totes les esquerres d'aquest país siguin més independentistes o menys, o que fins ara no ho eren i que s'apropin amb aquesta qüestió, doncs fer pinya i poder incidir en unes properes eleccions, les primeres eleccions que puguin haver-hi, per trobar punts de conferències socials que canviïn el que ja tenim ara. Vull dir, perquè millorar el que tenim no es tracta de millorar el que tenim. Jo penso que es tracta de canviar el que ja tenim ara. En aquest sentit, doncs, s'ha generat també una tendència a promocionar molt les carreres tècniques. Igual jo des de la meva perspectiva de Tarragona, doncs, a nivell global no correspon, però entenc que s'ha tendit a generar carreres tècniques per engreixar i vestir el mercat laboral. Trobo a faltar referències a les carreres humanístiques que normalment estan molt més assumides des de sectors de les universitats privades que no pas de les públiques. Això és una pregunta, encara que, no, que igual s'ha equivocat des de la perspectiva tarragonina. No? En el tema de la llengua, entenc que ha d'haver-hi una estabilitat dels professors, perquè és molt important, perquè no pot ser que tinguem professors que tenen una avalua i que després siguin contractats o fitxats per una altra universitat, no tan sols de dins de Catalunya, sinó també de fora, però aquesta estabilitat genera que no ha d'haver-hi problema en que se parli català. La multillengua, a no ser que entrem en qüestions de màsters o de doctorats en què se poden fitxar, evidentment, professors d'avalua de Estats Units o d'Anglaterra o d'Itàlia o França, doncs, a part d'aquí, entenc que la llengua curricular sempre, almenys amb la carrera de grau, doncs, ha de ser el català. Vull dir, per mi no ha d'haver-hi cap altra més llengua, no? que la supediti. Des d'una perspectiva d'esquerres, torno a dir, no neutra, sinó d'esquerres, pública. Pública, jo entenc que la universitat, si és pública, doncs també ha de ser gratuïta. Vull dir, ha de ser gratuïta. Vull dir, no ha d'haver taxes per la gent que pugui estudiar. I fins i tot ha d'haver-hi beques doncs per poder que la seva estada d'estudis o la seva trajectòria d'estudis facilitar-li. No? Vull dir, ha d'haver beques, les beques han de ser per això, per facilitar l'ampliació d'aquell currículum acadèmic que li estan vestint. Per això que, més que res, com ja veig que també és un esquema, això, no estic aquí fent una confrontació, tampoc, veig que és un esquema, doncs igual està el que jo exposo una miqueta, doncs ja està contemplat, no? Però clar, aquí jo l'esquema el trobo a faltar, no? I bé, serien aquests tres punts els que
fent una lectura transversal i molt ràpida mentre vosaltres parlàveu, el que hi és tret, no? Moltes gràcies. Hola, anem, naturalment amb un document tan sintètic, doncs, es pot, de vegades hi ha coses que no queden prou explicades, no? Per això deia que tenim el document de 3 pàgines, tenim el document de 20 i tenim el document de 300, no? I per tant, hauríem d'anar a les fonts per veure, però en tot cas sí que alguna cosa sí que podem concretar. Perquè el document, això no ho havia dit a la meva presentació, el fet de que firmessin tanta gent no és a base d'ambigüitats, el document és molt clar com model d'universitat. I va ser amb el tema de les matrícules apunta per matrícula gratuïta, clarament. Sí que doncs, el primer paràgraf de l'última pàgina diu que analitzem una visió global de la ciutadania de l'estudiantat des de l'accés fins a la diplomació. Ja s'ha dit que l'aposta per un accés equitatiu i igualitari ens fa optar per la gratuïtat de les matrícules i per beques complementàries. Aquí no hi ha res. Per tant, home, va la pena posar un valor. O sigui, la reclamació de gratuïtat de matrícules i beques complementàries la fa tota aquesta gent. Per tant, hi ha unanimitat al país des de Foment fins als sindicats i des de tots els partits polítics. Tothom està d'acord en que qualsevol sistema que no sigui matrícula gratuïta i beques complementàries genera desigualtat i falseja la igualtat d'oportunitats. Per tant, és un document esquemàtic però no pas en viu. I amb aquest tema especialment, doncs la rotunditat és clara. També en l'apartat 1 doncs, s'aposta per la catalanitat. Naturalment no es baixa el detall de com es pot conjuminar l'ús del català amb l'anglès i tot això, però queda clar que volem una universitat catalana i per tant que la defensa de la catalanitat és una de les característiques que ha de tenir i que la voluntat d'internacionalització no ha de ser en detriment d'aquesta catalanitat. Per tant, també absolutament clar. I en quant al tema de les plantejades de les humanitats, també és una cosa que queda aquí dita, ara hauria de buscar exactament a quin lloc, en què el mercat laboral l'hem de tenir en compte, però no ha de ser la guia única ni tan sols la prioritària a l'hora de decidir els mapes de docència. Per tant, aquest raonament que a vegades es fa de que la universitat, doncs, de que els estudiants quan acaben no troben feina, aviam, la universitat no és un instrument al servei del mercat laboral. La universitat ha de estar al servei de formar ciutadans, savis, crítics, transversals, universalistes, interdisciplinaris. Naturalment, no podem ignorar el mercat laboral que ens envolta i per tant no podem anar en contra o al revés del mercat laboral. Però defugim la idea de que la demanda laboral és la guia que ha de determinar la nostra oferta docent. I per tant, el fet de que hi hagi una baixa demanda laboral d'humanitats no vol dir que la universitat rebaixi la seva oferta o el seu tractament de les humanitats fins al nivell que està el mercat laboral, sinó que nosaltres pensem que una societat desenvolupada i una societat que aspiri doncs, a una certa qualitat democràtica necessita unes bones àrees d'humanitats, etc. Per tant, també queda clar que el mercat laboral no és la guia ni única ni prioritària a l'hora de determinar els nostres mapes de docència. No és estrany que la intervenció del Nil coincideixi sencerament amb aquest plantejament perquè el Nil és un dels firmants del document. I per tant, doncs, no us estranyi doncs, que les discrepàncies siguin mínimes. Volia fer un parell d'observacions i una pregunta, o tres observacions. La primera és que penso que la universitat hauria de tenir algunes funcions, dos de les quals serien
fomentar l'esperit crític i el sentit de la responsabilitat en tots els àmbits disciplinars, absolutament en tots. Això vol dir, per exemple, que des de qualsevol àmbit, un quan actua gràcies a allò que li ha proporcionat la universitat, el coneixement, la destresa, etc., ho ha de fer pensant en l'impacte que té en la seva activitat sobre els éssers humans, els seus conciutadans, etc. No? I per tant, reflexionant mínimament sobre quin és el servei útil que es fa a altres persones, perquè totes les disciplines en algun grau tenen aquest impacte i aquest servei. A part d'aquest esperit crític que crec que totes les disciplines han de fomentar, crec que la universitat també hauria de tenir la funció estratègica de fomentar la creativitat. No sé si és molt abusat dir en tots els àmbits disciplinars, però també m'atreveixo a dir a tots, intentar fomentar la capacitat d'emprenedoria o la capacitat de, mitjançant sistemes de cooperació o del tipus que siguin, generar activitat de valor afegit un pel seu propi compte. Aquí a Tarragona tenim la indústria química, genera entre directes i indirectes uns 35.000 euros de treball, té un impacte molt important, i som sabedors de que i a més són uns llocs de treball de molta més qualitat que els que proporciona el sector del turisme. Som conscients que si aquesta indústria marxa o desapareix per la falta de polítiques infraestructurals, industrials, energètiques, etc., genera un cop social i econòmic molt fort. No? Però això és la gran indústria, i està molt bé, i ja busquem estratègies. Però hi ha una petita indústria molt més difusa, d'empreses de 2, 3, 4, 5, 10 persones, que poden fomentar mitjançant la innovació, mitjançant l'enginyeria, mitjançant la reflexió, tant en l'àmbit cultural com en l'àmbit del disseny, com en l'àmbit de molts altres tipus, comercial, etc. Aquí tenim una capacitat de creixement molt gran i la universitat seria un actor estratègic en aquesta evolució amb les administracions i amb la societat. No? Per tant, aquest seria un camí de reflexió de la funció estratègica de la universitat. I una tercera observació seria la qualitat, no? La qualitat que abans comentava l'Elisenda, que és difícil compaginar aquesta qualitat o diguem una manera. Seria més fàcil optimitzar o maximitzar la qualitat que proveeix la universitat si els professors i els investigadors no depenguessin moltes vegades de la seva pròpia sentit vocacional i sentit del sacrifici i no estiguessin unes condicions de precarietat claríssimes. A la universitat, molts alumnes no ho saben, però quan tenen un professor i tenen després un altre professor, es pensen que són tots iguals. No, les condicions laborals dels uns i dels altres estan a les antigues. Vull dir, no tenen absolutament res a veure. I això jo crec que és un problema molt gran, crec que és un llast per la qualitat del servei. I finalment la pregunta. Anem cap a un procés constituent? Jo crec que segur és una qüestió de debatre sobre quants mesos o sí, bàsicament quants mesos o quants anys trigarem, però hi anem de camp i penso que és una qüestió de mesos o d'un any i poc. Aleshores, en aquest procés constituent i des del punt de vista de quina universitat volem, d'aquestes propostes que hi ha aquí o de les que no hi són però les penseu, quines creiem que els hem de demanar als nostres representants perquè s'incloguin en la Constitució de la República? Quan parlem d'emprenedoria hauríem de ser curosos amb l'ús d'aquesta paraula, perquè hi ha una perversió del llenguatge que associa l'emprenedoria a la creació d'empreses. I l'emprenedoria vol dir que és una persona emprenedora. Una persona emprenedora no té per què fer necessàriament empreses, sinó que pot fer moltes altres iniciatives que no siguin estrictament comercials. Per tant, no sé com es podria arreglar perquè la paraula sembla que ha quedat enganyada, i per tant no podem desfer-ho, però en la mesura que puguem tinguem segurament present que quan diem que volem un estudiantat creatiu i emprenedor és amb la capacitat de fer
de fer coses diverses, no? I encara que no tinguin, no sigui estrictament crear una empresa comercial. Una de les coses que en el document es comenta és precisament també un complementari al que tu has dit. Si volem una societat basada en el coneixement i si volem una república catalana que sigui diferent a l'actual, hem de canviar el model productiu. Un model productiu que tu has retratat molt bé, és per una banda grans empreses i per l'altra banda petites empreses, però desgraciadament ni unes ni altres sovint utilitzen la innovació i la recerca a fons. De vegades les grans empreses simplement perquè basen els seus beneficis en altres tècniques que no són la innovació, o bé perquè la innovació i la recerca la fan en altres llocs que no són les fàbriques que tenim aquí. No sempre és així, però jo què sé, doncs, Aigües de Barcelona no fa recerca perquè tota la fa Suez. I per tant, doncs, simplement importa la tecnologia, o en el sector de telecomunicacions, pràcticament nosaltres no portem innovació, sinó que fem aplicacions de tecnologies que venen d'altres llocs. Per tant, la gran empresa hauria de ser tractora amb la innovació i amb l'aplicació dels resultats de la recerca i no més. I les petites empreses, si no hi ha una política administrativa de facilitar-los sistemes d'interacció amb la universitat o formes d'agrupament, doncs per si mateixes no tenen capacitat per aplicar aquesta innovació. Per tant, la conclusió és que la universitat s'ha d'involucrar en canviar el model productiu, perquè mentre no es canviï aquest model productiu, la interacció universitat-empresa serà sempre deficitària. Per tant, reclamem un canvi del model productiu, però aquest canvi el reclamem a l'administració, el reclamem a les empreses, essencialment. Però l'administració també ha de canviar. Sí, però reclamem que hi hagi aquest canvi, i també reclamem doncs, que els universitaris siguin proactius en facilitar-lo i en promoure. Respecte, no sé si la gent volia comentar alguna cosa, respecte a la finalitat d'aquest document, no és contestar la teva pregunta. Hi ha altres iniciatives que van en aquesta direcció i per tant en podríem parlar. Hi ha altres iniciatives, d'alguna altra manera hem parlat, el projecte de Reinicia, el projecte de Catalunya Futur, que estan directament enfocats cap a quins continguts ha de tenir aquesta institució. Esperem que les persones que treballin estrictament en aquesta direcció prenguin com material de referència documents com aquest i per tant s'inspiren aquests a l'hora de fer aquestes aportacions. Però no és la nostra feina fer-les directament. Sí, jo volia fer un comentari d'aquesta reflexió que has fet sobre el foment de l'esperit crític i el sentit de la responsabilitat i l'impacte sobre la ciutadania i sobre la societat, no? Ara comencen a haver-hi experiències que s'estan desenvolupant. Per exemple, hi ha el concepte d'aprenentatge servei que està una mica importat a universitats de fora, que en anglès era learning service. Llavors, a la Universitat de Barcelona s'està començant a treballar, hi ha grups de treball d'aprenentatge servei. El més potent de tots, un dels més potents de tots, està a la Facultat de Dret, és un projecte que es diu Dret al Dret, i el que consisteix és que els estudiants, juntament amb professors, participen en projectes socials, per exemple, doncs, prestar servei jurídic a una entitat, a una persona que no té recursos doncs, per tenir aquest servei jurídic. Llavors els estudiants aprenen fent un servei. Llavors això de l'aprenentatge servei a les universitats de fora està imbricat dins dels plans d'estudis i poden tenir crèdits per fer aquest tipus d'activitat, no? Ara amb aquesta universitat del Canadà amb la que hi he estat no fa massa, British Columbia, però en el campus d'O'Canagan, que no és a Vancouver sinó que està més perdut en una zona que hi ha vinyes i fan vi al Canadà també, doncs que hi ha un tema important allà és tot el tema dels nadius, que allà es diuen First Nations al Canadà. I un dels objectius de la universitat que està assentada en territori indi
és la col·laboració amb les comunitats de First Nations, no? De comunitats de nadius americans. Bueno, ja tenen un concepte que en la facultat de management, o sigui, la facultat d'empresa, de business, no tenia economia, aquella facultat, doncs està apostant moltíssim per el que diuen ells experiential learning, que és l'aprenentatge per l'experiència. Per exemple, participen, hi havia una comunitat, una petita ciutat, que tenia un problema amb l'aigua, llavors estudiants d'empresa, però també d'altres disciplines, perquè també són importants les humanitats per a l'hora d'abordar un problema, doncs van estar uns mesos treballant amb la comunitat, amb tots els sectors implicats, l'Ajuntament i tots els sectors implicats amb aquell problema de l'aigua que tenien en aquell poble, per plantejar solucions a aquest problema. Tot això forma part d'aquesta funció social de la universitat, i a més té les dues. O sigui, a més, és una manera d'aprendre per l'experiència, d'aprendre prestant servei, que també beneficia el propi estudiant. O sigui que amb això estem molt lluny d'altres sistemes universitaris, però s'estan començant a fer experiències molt interessants. Llavors, amb el tema de fomentar la creativitat i la capacitat emprenedora, aquesta fomentar la creativitat i capacitat emprenedora també és general, hi ha de ser interdisciplinària i transversal. Per exemple, una cosa que hem fet a la facultat és que vam crear un espai de coworking, no? Que ara estan de moda. Llavors tenim una zona bastant gran, que és un espai de cotreball per als projectes emprenedors. Qualsevol estudiant o qualsevol graduat que hagi acabat durant 2 anys, s'hi presenta un projecte, una idea, per desenvolupar una empresa o una iniciativa, doncs té dret a estar en aquest espai gratuïtament per treballar i a participar de les activitats que es fan en aquest espai, que venen emprenedors a explicar les seves experiències, etc. Però se'ls fa una mica de tutoria. Però a banda, hem lligat ja fa 3 anys, ja és el tercer any, que en el projecte aquest de coworking, la Facultat de Belles Arts de la UB hi ha una assignatura que es diu aprenentatge interdisciplinar o projectes interdisciplinars, i aquesta assignatura fa un projecte cada any, tots els estudiants d'aquesta assignatura, en l'espai de cotreball. Llavors, el primer any era la seva manera que veien l'economia, no? I van fer obres d'art, que algunes eren efímeres, altres s'han quedat allà a l'espai, una era un cap del Marx, una altra era com veien ells, tot tipus de coses. Aquest any el treball que feien era sobre el canvi climàtic, és a dir, estudiants de Belles Arts que reflexionen sobre el canvi climàtic a través de les peces d'art, que algunes doncs, són permanents i altres són efímeres. I a més el projecte l'han de presentar els emprenedors, o sigui, es crea com una mica de col·laboració entre diferents disciplines, entre els estudiants d'ADE, no? d'Administració i Direcció d'Empreses, que són aquella cosa més, en principi, menys artística que et puguis imaginar, amb els estudiants de Belles Arts. I quan també lligant-ho amb aquest tema de les humanitats, no? La intervenció que ha fet, bueno, dius bueno, que no es tracta de centrar-nos en el món del treball i llavors en la demanda del mercat, llavors només dedicar-nos a fer allò que vol el mercat. No, és que el que hem de fer és demostrar-li al mercat de treball, demostrar-li a les organitzacions, a les empreses, a les institucions, a les administracions públiques, que un graduat ben format en humanitats té unes capacitats que es poden aplicar a molts llocs. Aquesta història de que aquí tenim els graus tan especialitzats és una cosa molt d'aquí. Als Estats Units, a les universitats de l'elit, estudiem liberal arts, que vol dir que un estudiant de grau tant pot fer literatura francesa com una assignatura de biologia, s'especialitza una mica, sí, en el major, no? Però fa una mica de tot. I a les empreses, les institucions, les organitzacions, el món del treball, no agafa exclusivament a un estudiant perquè hagi fet business, perquè hagi fet empresa. Pot ser tan valuós un estudiant que ha fet humanitats per aquesta capacitat de creativitat i per aquesta manera i aquest esperit crític de reflexionar que tenen. Per tant, jo crec que és a l'inrevés, és a dir, que quan jo deia que hem de potenciar els serveis de carreres professionals i ajudar la inserció laboral i les oficines de pràctiques i fer-ho ben fet,
vol dir també educar, no fer el que l'empresa vol, sinó també educar l'empresa, ensenyar-los les potencialitats que té tot estudiant universitari, vingui del grau que vingui, no? Que, bueno, ell és d'enginyers industrials i els enginyers tenen unes capacitats molt valorades pel mercat, però en altres tenen una sèrie de... A vegades tenen mancances que la complementarietat amb altres professionals en equips de treball doncs els fa millors, no, aquests equips de treball. Llavors, bueno, sí, comentar una mica això. I després una cosa que li volia dir al Nil, quan ha dit que el pes dels estudiants doncs no és prou important. A veure, jo vaig ser degana fa 8 anys perquè em van votar majoritàriament els estudiants de la Junta de Facultat. Em van votar 11 de 14 i això va desequilibrar amb un 30%. Un 30% a la força que té la representació estudiantil si s'utilitza és molt gran. Jo no vaig ser la més votada entre el professorat. Sí que vam guanyar les eleccions, vam fer una candidatura col·lectiva i vam guanyar les eleccions a l'altre PDI, que és un poti-poti que només té un 9%, en el qual hi ha des de joves lectors, postdocs, els associats, bueno, una mica tota la gent de menys de 45 anys a la universitat, perquè amb la precarietat d'aquests darrers anys estan tots en aquella bossa esperant poder optar a places permanents, no? Allà sí que vam guanyar, la candidatura va guanyar clarament i tenim un sistema majoritari corregit a la UB, o sigui, es vota el 75% de la llista. Sí que vam treure 3 de 4, però a la categoria professorat permanent la nostra candidatura no va guanyar, per tant el que va decantar la meva... Després al cap de 4 anys no, ja no hi va haver cap candidatura alternativa i ja vaig ser reelegida sense problemes, no? Però la primera hi havia 3 candidatures i en segona volta vam quedar dues i vaig guanyar per 2 vots i qui em va fer de gana van ser els estudiants, que va coincidir que en aquell moment doncs eren majoritàriament independentistes, la FANEC, una associació que es deia Estudiants en Acció, hi havia un del CPC, em sembla també. Per tant, el test, si se sap utilitzar, amb un 30% és molt important. El que passa que també el que ha passat una mica, i deixa'm fer-te aquí una mica de crítica, és que hi ha hagut una part del moviment que no ha apostat per la democràcia representativa, ha apostat per un altre tipus de representació. I llavors, el no apostar per la democràcia representativa, doncs no s'ha aprofitat al màxim. Llavors, això que em dius de l'autònoma m'estranya, però jo m'imagino que l'autònoma, el que acaben fent, perquè el sistema a vegades és així, i acaba fent una mica de trampes, però a la UB no, a la UB l'estudiant que va al Consell Social l'escollien els propis estudiants i és en funció de les majories que han obtingut el claustre, la majoria que hi ha al Consell de l'Alumnat pacta la representació a les diferents comissions, Consell de Govern i Consell Social. Llavors, sí, efectivament, això que deies del seu cal, s'inventen una història per tenir uns estudiants controlats, però és molt mal fet per part de la institució que ho va fer, la Generalitat, però perquè aquells estudiants que hi havia allà, dius, però qui els ha votat? Perquè, no sé, sortien, jo em recordo que em vaig conèixer de la Politècnica, no eren de cap associació, no se sabia què feien allà i tenien allò en propietat, no? I s'afigurava que era la veu de l'estudiant universitari. I a més és una cosa molt espanyola, perquè això del SAUCAT és la implantació del Consejo Escolar, no, el Consejo d'un Consell Estatal que deia que n'hi havia d'haver d'autonòmics. Per tant, de projecte propi de les universitats catalanes, zero. Però clar, potser també és responsabilitat d'una part del moviment estudiantil que va apostar només per les assemblees, deixant de lluitar perquè el que són les eleccions després es respecti i es traslladi a tots els òrgans de govern. Perquè, com tu dius, les juntes de facultat sí que funcionen bé, però t'hi presentes amb candidatures i amb eleccions de democràcia representativa. Llavors, tota la cadena de democràcia representativa, si s'utilitza bé, els estudiants tenen molta força. I a més aquesta força de representació dels estudiants, que a vegades es critica, no? Des de, bueno, molts sectors, no?
els consells socials i tot el... No hem parlat de governança, està molt bé, hem utilitzat aquesta paraula en tota la taula rodona, totes aquestes discussions de canvi de governança, no? Aquests models de governança que es voldrien copiar, l'anglosaxona, no? Com aquest del Canadà, per exemple, en aquesta universitat del Canadà, els dos degans que hi havia en el comitè de l'acreditació, que estaven acreditant la facultat, bueno, una de les crítiques que van forçar i la van posar en l'informe era que no participaven prou els estudiants en els debats, que hi havia, bueno, hi havia com un consell de la facultat i hi havia uns estudiants, però que després aquella facultat, per decidir el seu pla estratègic de futur i tot això, organitzava retirades de cap de setmana. I que com podia ser que els estudiants no fossin convidats a aquestes retreats, no, de cap de setmana. Per tant, la veu de l'estudiant, fins i tot en aquests models de governança en què els degans són fitxats, no, no són electes, sinó que els fitxen i hi ha com un... Bueno, es fa una oferta pública i es presenta per ser, i escullen el millor degà, que es presenta com una oferta competitiva de feina. Doncs fins i tot en aquests models la importància de la representació dels estudiants és gran, perquè si no tens l'estudiant allà no saps realment què és el que està funcionant malament a l'aula, què és el que no agrada de la docència que s'està impartint. Llavors, jo no crec que, vaja, que un 30% de representació a tots els òrgans de govern, a tots, claustre, juntes de facultat, els consells d'estudis a la Universitat de Barcelona és el 50% de representació dels estudiants, que és l'òrgan de cada ensenyament. Ben utilitzat, realment es poden fer moltes coses i contribuir a la presa de decisions. Estadísticament, el 30% dels estudiants sempre decideix. O sigui, el professorat, quan hi ha diversos candidats, s'acostuma a dividir, no diria parts iguals, però bastant disperts, i per tant el 30% dels estudiants són els que acaben decidint per què vinc sempre. Sí, responent de manera d'allò, et posaré un exemple contrari, un exemple que és no les últimes eleccions de rector de l'Autònoma, sinó les anteriors. Es presenten diverses candidatures i hi ha segona volta. S'enfronten en segona volta la candidatura del Ferran Sancho amb una candidatura alternativa que es deia... Sí, no recordo com es deia... Bueno, el candidat era el Pere Solà. En aquell cas, el 80% dels estudiants voten la candidatura de Pere Solà, amb vots totals guanya la candidatura de Pere Solà, però qui s'acaba imposant és el Ferran Sancho com a rector. Per què? Perquè aquesta... el sector A, crec que es diu, no? Els permanents. Els permanents, sí. El 50% de professorat funcionari. Aquest, doncs, és qui acaba marcant de cara a la balança. Si vols, sí. Parlem el més calma, però en aquest cas incidia en circumstàncies molt particulars. Molt particulars. Ja ho he dit, que crec que en els òrgans més locals i més propers, com la Junta de Facultats i a més, les coses funcionen bé i així ho he remarcat, però també he remarcat que com més es va pujant en aquesta escala, doncs més dèficits democràtics hi ha, i o sigui, per mi, doncs, que en algunes qüestions que la democràcia a les universitats és una miqueta medieval, perquè funcionem de forma amb certs estaments molt clars, amb una espècie de senyors feudals, doncs diria que manen molt i que tenen molt de poder. I, bueno, i aquí ja ho he dit, tenim tots deures, som dels primers i som els que també estem treballant per incentivar la participació dels estudiants. De fet, aquest any ens hem dedicat a aixecar els rectors perquè ens obrin uns espais de debat que ens ha costat dir-li ajuda, també que ens els obrin per parlar en clau constituent sobre el model que volem de la universitat. O sigui, i això també ens ha costat, i en algunes universitats, i també ens està costant, on ho hem fet, que els estudiants participin. O sigui, que aquí hi ha moltes coses a millorar. Llavors, sí que, agafant el que comentava ell, jo crec que hi ha una cosa important, que no sé si l'he dit abans, que és com els professors renoven el seu títol, o no sé com se li diu, bueno, que el que és més es valora quan es renova el jove són els articles publicats en revistes científiques, i que la docència hi té un pes ínfim. Per tant, clar, els docents
bueno, releguen a un segon pla, no tots, evidentment, o sigui, hi ha gent que dedica molt i moltes hores a preparar les classes i que són hores extres no pagades per ningú, ni reconegudes per ningú, i és una feina no reconeguda i invisibilitzada, i que hi ha gent que s'hi dedica molt a la docència, i això és d'agrair sincerament, però que crec que una de les coses claus a canviar de cara al futur és aquesta manera de valorar la feina dels docents. La investigació i la recerca és importantíssima, sens dubte, però també donem-li més pes a la docència perquè si no l'haguem a un segon pla. I per últim, com a potser titular de què és el que hauríem d'aparèixer a la Constitució pel que fa al model de universitat. Tindria moltes discussions i avui ja les hem començat a veure, però potser sí, una de les coses en les quals es podria posar d'acord tothom és en blindar, en certa manera, el finançament que han de tenir les universitats. No sé si de forma constitucional, potser això és passar-se, però bueno, d'alguna manera assegurar-ho més, perquè sens dubte un dels grans problemes actuals de la universitat és el seu infrafinançament, i jo crec que aquest doncs, sí que és una de les coses bàsiques i en les quals tothom s'hi vol posar d'acord i un bon punt de partida per començar després de tenir els debats en profunditat, perquè ningú podrà dir allò de bueno, és que això no ho podem fer perquè no tenim diners. En resposta al que deies, vull dir, la meva experiència és o sigui, sí que tenc certa com a estudiants, sí que tenc certa quota de poder i de poder influir en certes decisions, però la realitat és que el sistema està fet per que al final no et surti a compte participar-hi, perquè com a molt pots obtenir la informació per saber què està passant, perquè si no estàs al claustre o les juntes, moltes coses no te n'enteres del que està fent a la universitat, però realment influència o capacitat de poder incidir en el que està passant, la meva experiència és poca. Nosaltres fèiem mocions al claustre, estudiava la Pompeu, i les mocions més polèmiques les deixàvem per la tarda del claustre, quan molta gent ja havia marxat, no hi havia quòrum, per tant ja no es decidia res. O, per exemple, una moció molt famosa va ser que la família real fos persona no grata a la universitat i no poguessin entrar, després s'apareix un òrgan superior que te la tomba. Per tant, clar, el sistema està fet que fins a quin punt té sentit participar si realment no pots decidir res. És a dir, que si tu tens, bueno, potser depèn, també podem parlar, potser el rector que hi ha ara a la Pompeu és més... Tenia un rector en aquell moment? Ja, bueno, això era el que era, ja quan patí, però vull dir, clar, també ja no és el sistema, és la bona voluntat que tingui el rector i això ja és política i és molta discrecionalitat, per tant, aquí hi ha un què, i llavors el que diu per la meva experiència va ser que realment la revolució francesa a les universitats encara no ha arribat, i aquí encara hi ha estaments, i és així, i hi ha un agent, un col·lectiu en número petit que té molt de poder, i un col·lectiu molt gros que no té poder, i llavors aquí la qüestió és, podem parlar, com ha dit el Nil, doncs de si ha de ser completament igual o no, o que sigui, però està clar que tal com està ara poc funciona, i la prova és que la gent no participa. Bé, i ara ja per acabar l'última intervenció. Bueno, jo felicitar-vos per haver llegit en el diagonal el document aquest que heu fet. Ara, me sobta molt els signants, no?, de la llista. Me sobta molt i me sap greu que després, quan arriba l'hora de la veritat, molts dic dissimulen molt, perquè no es reconeixen que perquè és realment exclusiós això, si es pogués fer. Però clar, en sobte que el PP, Ciutadans, el Consell Constituent, que se sent, és possible que tothom estigui d'acord amb una cosa que en principi és bona i després que no es pugui realitzar. I després ja necessitar-nos només per això, per aconseguir que ho sigui. Ara el problema serà que després ho executi. I l'altra cosa, m'agrada molt la paraula aquesta d'emprenedoria, que és una paraula que s'ha prostituït molt. I estic totalment d'acord amb això, que és una cosa erradicada totalment l'emprenedoria. O no d'excel·lència. Bueno, l'excel·lència. I és una altra cosa a nivell de... Potser abans interromput i dic d'administració també. Jo, per exemple, a nivell de la recerca, hi ha recerca d'excel·lència, i jo el que dic clar és dir recerca de proximitat, que és a les petites empreses que estan per aquí, que és el que hem de dir
gran problema que n'hi ha és que si l'administració no fa via és que té la mateixa burocràcia un projecte de 3-4 mil euros que puguis fer amb una petita, un petit celler o una petita empresa d'aquí que el que fa Repsol Química en Tarragona. I després, a vegades has presentat projectes i t'arriba, no, aquest no, perquè és molt pocs diners. Per què? Perquè l'administració diu, tinc un projecte de 200 mil euros, tinc una feina a fer. Tinc 10 projectes de 2.000 euros i he de fer 25. Llavors, clar, si no es canvia l'administració... No només això, sinó que la valoració de la transferència moltes vegades la fa per l'impost dinerari. I per tant, l'interès social que pugui tenir la feina que està fent doncs, amb petites empreses i tot això queda absolutament menys tingut perquè l'únic que compta és el valor de la facturació. Absolutament de boixos, eh? I, però, bueno, per cert, en aquest moment tampoc podem entrar fins a... No. Respecte al moment, aviam, nosaltres el que pretenem en aquest moment, a part de que ens satisfà el mèrit d'haver aconseguit aquest consens, és que això sigui una eina de treball a posteriori. O sigui, el que esperem és que a posteriori, quan això estigui publicat i penjat i conegui tothom, doncs vinguin els estudiants i diguin, escolteu, això està firmat i aviam qui es desdiu de ser qui ho ha fet. No? I per tant, el paper com a tal no és l'aplicació immediata, però sí que esperem doncs, que els moviments activistes doncs, tinguin un argumentari o tinguin una referència que els doni força per a l'hora de reivindicar. Per exemple, això de la matrícula gratuïta, doncs que molt bé que reivindiques la matrícula gratuïta en comptes que et diguin això és una bogeria dels quatre estudiants que estan fent l'hora, puguis dir escolti, la matrícula gratuïta està aquí i per tant tota aquesta gent està d'acord amb la matrícula gratuïta, per tant no em vingui a dir que sóc un mindungui que tinc una idea boja. Tota aquesta gent la defensa. Per tant esperem que sigui un instrument no tant per aplicació directa, perquè no és més que un paper, sinó per ús dels moviments. Abans he comptat quan parlàvem del tema del procés constituent, semblava que se'm sortia una mica per la tangent, però bueno, ja posats a dir, ens ho dic una mica més, el procés constituent jo formo part de diverses iniciatives també que pretenen doncs, establir el procés constituent i crec que aquí hi ha alguna persona que també ha tingut una parada important des del moment en què s'ha recuperat la idea del referèndum. I aleshores doncs, en el plantejament inicial després de les eleccions el procés constituent es veia com una cosa gairebé immediata i ara en canvi doncs, sembla que hi ha un cert consens en què el procés constituent ha de començar després del referèndum. Per això algunes iniciatives que hi havia en aquests sentits doncs, s'han semicongelat, però jo participo en algunes d'elles i la intenció amb la que estem treballant és tenir-ho tot preparat, diguéssim, al maig, perquè amb el moment que hi hagi el referèndum o fins i tot una mica abans puguem ja llançar tota la bateria de treball, però el calendari obliga a fer-ho o després o immediatament abans, no 5 mesos abans del referèndum, quan podríem interferir amb el debat pròpiament dit sobre la celebració del referèndum i la forma de celebració. Com ja he dit abans, aquestes propostes no tenen per què quedar-se a l'aire. Si no, corregeix-me, Roger, hi ha uns fulls allí on poden apuntar perquè aquells grups de treball on totes aquestes esmenes, opinions sobre el document, sobre les coses que s'han plantejat, es poden continuar treballant. Us convidem a que participeu, han sortit coses molt interessants i que es puguin portar a la realitat. Moltes gràcies per assistir.